No sé què faria sense córrer jo. Porta moltes coses, a part de salut, perquè jo no he estat mai malalt des que corro, i porto 30 anys i no conec ni el meu metge. I a més, el poder gaudir de coses que la gent ni coneix. És que facis el que facis després, el teu estat físic és molt millor. I bàsicament el que fem és gaudir de córrer i passar-ho bé. Perquè a més et dona una qualitat de vida i t'estimula i et trobes molt millor. És que allà et trobes molt millor en general, tu. Això és la clau. Tots ens hem llevat un diumenge qualsevol per anar a algun lloc i ens hem quedat tancats en el recorregut d'alguna de les curses populars que cada setmana tenen lloc per tot arreu de Catalunya. Possiblement no ens hem parat a pensar que la culpa la tenen milers de persones que s'han llevat amb el mateix entusiasme que un nen en el dia de Reis. El running. És sortir a córrer, fer l'esport de l'atletisme, però més a nivell popular. És una manera d'estar bé físicament i mentalment. I de desconnectar i fer salut, no? I és una manera molt pràctica i còmoda. És un esport que practiquem moltes persones que no tenim aspiracions de guanyar mai una cursa, però que ens ho passem molt bé. Córrer plegats i millorar i trobar-se bé. Per mi és això. No? Mira, és mitja vida. Mitja vida. Jo sense l'atletisme no podria passar. I ja pateixo el dia que no pugui fotre atletisme. No els val cap excusa per parar de córrer. Ni el fred, ni el vent, ni el sol o la pluja. Poden deshidratar-se o notar que el seu cor batega massa ràpid, però el que ells senten val més que tot això. Mira, més que sentir quan corro, sento que estic viu. Això d'entrada. I a més sento una cosa, a l'acabar és fabulós. Corres perquè ho necessites, perquè quan acabes et sents bé. Desconnecto. M'agrada, em dóna piles i em dóna força. Puc estar pensant 50.000 coses, no? El que he de fer avui, el que he de fer demà, coses meves. A vegades estàs corrent i no estàs ni donant que estàs corrent perquè estàs pensant altres coses, no? Tinc 47 anys, no? Jo, fins que no em miro un mirall, no ho sé que tinc 47 anys. Però sobretot, el que més sents és llibertat, que estàs fent alguna que t'agrada, que ningú et destorba mentre corres i que ho fas lliure. Unes sensacions que no es poden explicar en paraules. Són fets, tu. Jo vaig començar com a atleta popular, vaig començar en aquests camins aquí a la zona de l'Egara. Als 10-11 anys jugava a bàsquet i a l'estiu, quan acabava temporada, m'agradava córrer les curses populars. Després, a nivell federat, va ser l'any 1999, gràcies a Bartolomé Serrano, que vaig conèixer el meu entrenador actual, en Domingo López, i fins ara que practico l'atletisme. Vaig fer la primera cursa al maig del 87 al Corte Inglés, com s'inicia molta gent. Jo tinc una trajectòria molt típica de l'atleta popular, és a dir, vaig començar fa molts anys fent la cursa del Corte Inglés, que crec que molts ens hem iniciat aquí. Jo vaig descobrir les curses populars a finals dels 70, primers dels 80, quan no era un moviment tan multitudinari com és ara, no? No hi havia tanta gent que corria. O sigui, no hi havia la informació que tenim ara, fer esport i tal, qual era una cosa molt puntual i molt exclusiva. No sé, va ser una competició que vam fer unes proves de presentació a Manresa. El 90, jo diria el 90. Vaig començar fent curses populars, Matadepera i Viladecavalls. I de seguida em va agafar la dèria de fer una marató i el 83 vaig fer la primera marató a Nova York i des d'aleshores, doncs mira, no he parat de córrer. Quan tenia els 16 anys que vaig donar el canvi d'esports, volia trobar una motivació nova i vaig provar. Se me'n donava bé córrer, a les curses populars ho feia bé i va ser aquest el motiu perquè vaig canviar del bàsquet al córrer.
Per mèrits propis, el Jaume Leiva s'ha convertit en un dels corredors populars del moment. L'objectiu, així, a llarg termini, és intentar ser professional. Fins ara he estat sempre aquí a nivell català, a nivell espanyol, entre les primeres posicions en categories inferiors, juvenil, júnior, promesa, però aquest any he volgut donar el salt i a veure si mica en mica puc anar deixant hores de feina per poder dedicar-me exclusivament a l'atletisme professional. Creo que la gente se ha dado cuenta que tiene que salir a hacer deporte, que tiene que salir a hacer ejercicio. Y el correr es el deporte más fácil y más sencillo y que menos tiempo quita a la gente. Y se está creando un boom importante en toda España, que está creciendo ya no solo esta carrera, ¿no?, sino cualquier otra carrera popular. Están creciendo mucho en España y pienso que esa es la clave de que la gente se dedique a correr porque se lo pasa bien y disfruta también, ¿no? Bueno, jo crec que és un món que està pujant molt aquí a Catalunya, no? Perquè una mica com allò que comentàvem, que és l'esport més fàcil. La majoria de pobles i ciutats, per donar-se a conèixer, organitzen una cursa o una mitja marató. Hi ha curses per tot arreu, o sigui, cada cap de setmana pots triar entre 3 o 4, podries triar. Moltes vegades esgoten els dorsals setmanes abans. La Beòvia, Sant Sebastián, em sembla que en molt poques hores s'apunten 20.000 persones. A nosaltres, els atletes de cert nivell, ja ens ajuda molt perquè anem a aquestes curses populars, típica cursa dels bombers, Sant Silvestre, Festa Major aquí a Terrassa, mitja marató, i t'apoyen molt, diguem que donen a conèixer aquest món que abans era molt desconegut per la societat. La majoria dels corredors comencen a competir en curses de 5 o 10 quilòmetres. Uns mesos després, els entra la curiositat de saber si el seu cos aguantarà una mitja marató. Quan tot això està superat, el corredor popular fixa la seva ment en un únic objectiu, els 42 quilòmetres i 195 metres de la marató. Quan vaig acabar la primera marató, vaig acabar fet una cuca. Vaig estar una setmana que no podia caminar, però tenia una satisfacció dintre de dir he fet alguna cosa que potser hi ha gent que no poden fer, no sé, una ànsia de superació. La marató de Sevilla va ser la primera marató que vaig fer, va ser el debut a la marató i no pensava que podria estar amb una marca tan bona com la que vaig fer. Vaig fer 2:16:27, em vaig quedar 1 minut i mig de la mínima del Campionat d'Europa, que no era l'objectiu era acabar-la amb un bon temps, baixar de 2:20, i quan vaig entrar a l'estadi d'allà a Sevilla, aquell moment va ser un dels millors moments de la meva vida. Jo no faig moltes maratons, em faig com a molt 1 o 2 a l'any. I qualsevol arribada d'una marató són moments molt emotius per un mateix, perquè competeixes amb tu mateix. No t'importa la marca ni res, és arribar i fer els 42 quilòmetres. I cada marató és diferent i és una cosa molt solitària perquè ja corres, com diu un proverbi que inclús em sembla que és el llibre de l'Arcadi que ho diu, que una marató és una cursa de 12 quilòmetres a partir del quilòmetre 30, i és així. Arribar a la Marató 100 va ser un repte molt especial, també, no? Això que et comentava que han desaparegut els reptes del rellotge i has de buscar altres al·licients. Aleshores, de fet, no va ser un objectiu en si, sinó simplement va ser una conseqüència de tants anys corrent, no? Llavors, quan vaig veure que m'acostava la Marató 100, dic, home, això s'ha de celebrar. Mira, aquest senyor fa una marató cada mes. Sí. El Casimir Martín. No, y porque la ha dejado, ¿eh? Porque hacía una cada semana. 88, ¿eh? I l'any que ve a Sant Sebastià vol fer la 100. I si podem hi anirem. Quina edat tens? 63, pot tenir 64. 64. I fa una marató cada mes. Una il·lusió que seria arribar als 70 anys i poder fer una mitja marató
amb una mica d'ulls i cara, no fotre 2 hores i mitja, sinó, no sé, 1 hora 35, 1 hora 40, com a molt. Això seria una il·lusió que em faria amb el 7 a davant. Córrer implica la capacitat de superar-se a si mateix, cosa que els ha portat a fer alguna que altra bogeria de la qual se senten més que orgullosos. La bogeria més gran que he fet i estic fent és posar-me en una pista d'atletisme i fer 100 quilòmetres, perquè donar voltes en una pista és una gran bogeria. Dins l'atracció tenim a la plaça Palau i atenció, sisplau Barcelona, fort aplaudiment per Quim Menjo, s'endurà la victòria i d'aquí no forma ho farà Quim Menjo, quina mossegada també li farà el rècord, Quim Menjo! Mira, si corres pel plaer de córrer, no acabes de motivar. T'has de posar unes marques també d'acord amb la teva edat i també has de córrer una mica pel temps. Els primers anys de córrer, doncs tots tenim aquestes ganes d'anar-nos superant, no? D'anar millorant la marca amb 10 quilòmetres, en mitja marató, en marató, i llavors hi ha aquesta fase que jo he denominat en el meu llibre com a marquitis, no? Aquestes ganes de fer marca sempre. No? Això té una durada, més o menys, segons per qui serà més llarga o més curta, però arriba un punt que això passa, no? Perquè l'edat et posa al teu lloc, arriba un punt que dius que per més que entrenes ja no milloraràs més, no? Aleshores és quan has de canviar de registre, de xip, i dir, bueno, s'ha acabat la marquitis i ara busco altres objectius. Jo no em plantejo córrer ni fer grans marques, perquè corro perquè m'agrada i disfruto corrent, però no faig ni sèries ni faig coses per millorar. Corro, surto a córrer i ja està, i per sensacions. Ara, el que no pots dir és que jo ara vull fer 15 minuts en 5 quilòmetres. Jo vull que em toqui, jo què sé, tu. Això és impossible. Això, coses impossibles, no. Actualment estic preparant la Marató de Berlín, és l'objectiu principal d'aquesta temporada i allà aniré a intentar fer la mínima per un campionat internacional, ja sigui el Mundial d'Osaka de l'any que ve o les Olimpiades de Londres el 2012. El 26 de setembre de 2010, el Jaume va finalitzar la Marató de Berlín amb un temps de 2 hores, 15 minuts i 28 segons, sota unes condicions climàtiques no gaire favorables. Ser 13è de la general, segon europeu i 6a millor marca espanyola de la temporada no li va ser suficient per aconseguir, de moment, el seu objectiu. Però no he viscut això, ni molt menys, lluny d'això, res, que quasi no val la pena ni comentar-ho. No és com el món del futbol, i llavors un atleta d'elit li costa molt, i per baixar dècimes de segon ha d'entrenar moltíssim, i costa molt que un atleta pugui guanyar-se la vida. L'atletisme és l'esport dels pobres, home. Dels pobres, pobres. I has de ser molt bo per guanyar-te alguns calés. Jo actualment estic treballant de 8-10 hores aquí al gimnàs i es fa molt dur poder compaginar-ho amb l'entrenament. Però, bueno, com he dit, tinc un somni i si he de passar per aquí, encara que sigui amb aquestes hores de feina i finalment és gratificant, doncs encara estaré més orgullós de mi mateix. Tot i ser un esport individual, córrer és una de les millors maneres per conèixer gent. Perquè sempre entreno sola. Entreno o surto a córrer sola. I el dissabte quedem sempre un grup de gent aquí, a Moixenoms, a les 8 del matí. A vegades som 20, 30, 40, i fem un circuit sempre d'uns 10 quilòmetres, una hora corrent. Que va començar la història, 10, 12? Bueno, aquí vam quedar un noi de Can Font i jo d'aquí a Terrassa. I el que fèiem és que, com que ell vivia allà i ens trobàvem al punt, i el punt era aquí dalt. I llavors fèiem l'entrenament on hi ha el camp de golf,
I aquesta història va començar així. A l'època d'internet, de les webs, dels xats i així, ho vam començar a posar i d'una manera o alguna altra va començar a venir gent de tot arreu, s'ho dient entre ells i hem arribat a estar corrent 50 persones. I en aquí ve i s'hi apunta la gent que comença a córrer i tot. I la filosofia és que tothom va i espera l'últim. O sigui, que un que corre més va fins al cantó i llavors recuperes i anem a buscar el de la cua i així és per anar enganxant a la gent que també comença a iniciar-se i vol córrer. O sigui, que ja ho sabeu. Però entrenar sol el que et dona és molta duresa. Tu pensa que quan estàs fent una marató passes en zones que no hi ha ningú i que potser et trobes que vas sol. Jo em vaig trobar en una mitja marató en un lloc que em vaig quedar al mig, d'un grup que anava davant i un grup que anava darrere, em vaig quedar al mig. I si no hagués tingut aquella fortalesa, dic, perquè hi he entrenat sol, pam, ho hagués deixat, hagués abandonat, perquè hi havia moments que no podia, i això et dona aquesta duresa. Entrenar sol és molt difícil, però et dona més duresa. T'has d'automotivar el doble. Vinga, que ja està! El Jaume Tomàs és l'actual secretari de l'associació esportiva Corredors.cat, el grup més nombrós de runners de tota Catalunya. Corredors.cat és una associació sense ànim de lucre. Bàsicament, segons diuen els nostres estatuts, som una associació que vol promoure l'atletisme popular en totes les seves vessants. L'associació neix l'any 2006 a partir d'una altra web anomenada 10 de 1000. Actualment, Corredors.cat compta aproximadament amb uns 700 associats i gairebé 6.000 registrats a la web. Simplement el que ens mou és aplegar a tota la gent que li agrada l'atletisme, que disfruta corrent i que, per tant, vol fer alguna cosa perquè l'esport popular i especialment l'atletisme popular cada vegada estigui més implantat al nostre país. Jo en la meva feina cada dia trobo gent que no sap si sortir a córrer, que pensa que no aguantarà 100 metres corrent, i el primer que li dic és que ho provi, que surti a rodar molt suau. Que agafi algú que vagi una mica al seu ritme i que surti a córrer. Començar amb 10 minuts i anirà fent. Els primers mesos són el més complicat i el que heu de trobar és algun grupet que us ajudi aquests primers mesos. Primer fes una adaptació progressiva, prova-ho, comença a córrer un parell de dies a la setmana, després 3, després 4, després apunta't a una cursa de 10 quilòmetres, a veure què. Sortir a córrer és gratis, per tant l'únic que té que fer és tenir-ne ganes. Potser no té sentit si només hi vas 2 vegades i esperes que en 2 vegades tingui algun sentit. Això ho has de fer com moltes coses de la vida, ho has de fer un temps. Llavors tu quan veus els resultats i les millores que vas notant al teu cos, ja de tipus, diguéssim, físic i de tipus mental, que també es noten, canvies el xip. Que és un dels esports, per no dir l'esport més gratificant que hi ha. Entrar i fer esport, tu. Ja es veuran els resultats, no vulguem córrer. Ara, que no dubtin, que no dubtin i endavant, i que no me n'entiri algú que es queda darrere, que el aniré a buscar, Córrer no només és de covards. Són valents perquè entrenen a qualsevol hora i sota qualsevol condició. Són somiadors perquè confien en que les seves possibilitats no tenen límit. Són patidors perquè mai paren, inclús quan el seu cos ja no pot més. I, per sobre de tot, són lluitadors perquè intenten superar-se dia rere dia, no els valen les excuses. Mai trobaran el moment d'aturar-se perquè córrer els fa sentir vius. Per què tens que parar de córrer si t'agrada, no? Deixaré de córrer el dia que no pugui. De moment no tinc pensat properament. Perquè la filosofia és aquesta, de poder córrer tota la vida. Jo espero poder ser un d'aquests, que amb els cabells blancs i d'aquí molts anys els atletes més joves s'aturin i em preguntin: vostè senyor, què tal? Mira, vaig fent, aquesta si l'acabo serà la 120. Home, algun dia hauré de parar. Ara no tinc ganes, ara jo crec que estic en el millor moment atlèticament parlant de la meva vida i sóc jove. El que passa que hi haurà un moment que serà el meu cos que pensarà per mi. I dirà, noi, s'ha acabat. Hem de canviar el xip i en vez d'anar a córrer, has d'anar a caminar. Sí, jo si puc tota la vida corrent i si no córrer, no sé, caminar i si puc, sí. I afortunadament et diré una cosa, si arribo a certa edat i puc anar a caminar és un èxit. I si tot ha anat bé, diré hasta aquí, però no pararé
fer esport, o aniré a fer alguna triatlon o seguiré corrent curses populars, però ja més per diversió i no per estar a un alt nivell. Aquesta vida m'he arrepentit de moltes coses que no es poden canviar, però de fer atletisme no. És l'única.